parlem així a la 53a edició de la Fira del Llibre de València, sí, d'un llibre ja d'èxit, no? Perquè és un llibre que no és novetat a la Fira d'enguany, però porta ja 5 edicions, però és com si fos novetat, perquè les autores no havien passat mai per aquest plató de la Fira del Llibre de València. Parlem del llibre A mi què em passa, que ja està per la 5a edició, i parlem amb les seues autores, Antona Català i Carmen Morera. Benvingudes. Moltes gràcies. Carmen. ¿Estás contenta? Ay, ahora te puedes ir a plorar. Pero estás emocionada. Estás emocionada, amor. Estás emocionada, amor. Pero estás emocionada de que... De estar en la tele, de estar en la tele. De estar en la tele, de estar en la tua germana. De estar en la tua germana y de estar en ta mare. ¿A mí qué me pasa? ¿Qué conta a mí qué me pasa? ¿Qué te pasa, Carmen? ¿Te pasa algo? A banda de posarte a plorar, ¿te pasa algo? Sí. Cariño. Bueno, conta, què passa en el llibre? Què diu? Que tu vas néixer, què? De nou. De què? De nou. De què? Del 99. A on? On vas néixer tu? A la ciutat de València. En quants dits als peus? Digues, en quants? En nou dits als peus. En nou dits als peus. Què conta el llibre, Tona? Bueno, pues el llibre és la història de Carme. Carme, això, va néixer el 9 del 9 del 99 a la ciutat de València. Des del primer moment vam saber que era una xiqueta, que seria diferent, que tenia molts problemes, perquè va néixer una hipotonia molt forta. I, bueno, en aquest primer moment... En aquest primer moment que t'expliquen el que li passa a Carme, doncs és un xoc molt, molt fort, perquè ningú està preparat per a tindre un fill. Si no estàs preparat per a tindre un fill que no tinga cap problema, doncs una criatura com Carme doncs dona... Però un llibre amb molt d'humor. Sí, sí, efectivament, perquè nosaltres el que volíem era fer un llibre explicant com Carme està ara plorant i està així emocionada i com està, tan bé conforme està, però vaja, amb molta humanitat i sobretot amb molts valors que la gent reflexionarà i que s'ho passarà molt bé, perquè sempre expliquem en totes les presentacions, que ja portem més de 100 presentacions al llarg de tot el nostre territori, sempre expliquem que nosaltres el que volem és que la gent s'ho passi bé llegint el llibre i no volem donar llàstima. Un llibre que aposta per la diversitat. Sí, sí, efectivament. Nosaltres el que volem és que xiquets com Carme estiguen... Tenen cole, no? És que està sa germana. Sí. Ah, sí. Mariola, no li digues cole res. Demà al cole. Demà al cole. Ara l'entrevista. Val? Tu vols dir alguna cosa, no? No. Nosaltres el que apostem és perquè sigueix com Carme i les diferents xiquets que hi ha, que n'hi ha moltíssims, cada un en la seva problemàtica, estiguem el més pues, entre la societat, que siguin amb tota normalitat, veja, que no passa res. Un llibre que aborda molts temes, perquè no sols aborda el tema de la hipotonia i tot l'esforç que varen fer, però també aborda el tema dels malalts. Qui parla? Sí, perquè... Està parlant. Bueno, Carme, que està parlant Manolo. A veure, i Carme, perquè tu què t'ha passat? A tu què te va passar? Te van operar de... Del rinyó. Vale, i què, però per què? Perquè tenies malalteig els rinyons, no? I què te va fer en la fe? La van trasplantar, la Carme. I què te va donar el ronyó? Qui sóc jo? Ma mare. Ta mare. I quan ta mare pensa, què passa? Què dius tu en el llibre? Que quan la mare pensa, a tu què te passa? No té ganes de parlar? No té ganes de parlar. Bé, ella diu que a ella li passa una desgràcia, però no li passa ninguna desgràcia perquè tot el que li passa són coses bones. Un llibre que va començar com a blog. Sí. Nosaltres vam pensar que una manera d'explicar totes les històries de Carme, que són molt divertides, el suport d'internet era fantàstic i un llibre que, arribat a un punt, vam decidir que tocava fer... O sigui, un blog, en un moment donat, l'editorial va decidir que hauríem de fer un llibre i així està. I amb il·lustracions de Cristina Durán. Amb il·lustracions de Cristina Durán, que són unes il·lustracions precioses. Carme està igualeta, ara un poc més major, però sí, és la mateixa. Un llibre que acaba en una frase rotunda. Veritat que la gent... Bueno, una pregunta. Veritat que la gent no és normal. La gent no és normal. Per això és un llibre que aposta per la diversitat. Dos anys i hi haurà una continuïtat. Sí, sí, estem preparant ja la segona part del llibre de l'amic que em passa, que anirà un poc al voltant de què serà de mi, que és un poc què serà de Carme, que és en el que estem treballant ara. Perquè Carme té 18 anys i té moltes coses per a fer en aquesta vida. Pues de mi què em passa, a què serà de mi? Tona Català, Carmen Morera, un plaer haver estat així amb nosaltres.
I llarga vida al llibre. Ai, Carme, gràcies. Ai, amor, te vull. Mua. Mua.